Un centenar de persones van concentrar-se ahir a les 8 del vespre a la plaça de l'Ajuntament de Calella per reivindicar la República Catalana, atenent a la crida feta per diversos partits polítics i el moviment independentista. La pancarta de la plataforma Calella decideix independència, seguida d'una bandera estelada de grans dimensions portada per 6 persones, va encapçalar la marxa que van realitzar el centenar de persones que van concentrar-se ahir al vespre a la plaça de l'Ajuntament. Durant el trajecte pel carrer Església, els participants van entonar càntics independentistes i en contra de la monarquia borbònica, fins a arribar a la plaça del Rei, on van posar el punt i final a l'acció cantant l'himne nacional de Catalunya. La protesta es produïa hores després que el rei Joan Carles I d'Espanya anunciés la seva abdicació i que cedeix el tron al seu fill, el príncep Felip, obrint així el procés de successió que podria allargar-se unes 4 setmanes. Ràpidament, partits polítics arreu de l'estat espanyol van cridar a la ciutadania a sortir al carrer per reclamar la convocatòria d'un referèndum sobre la continuïtat de la monarquia. A Catalunya, les forces i el moviment independentista van demanar, a més, que s'hi assistís amb estelades. Els símbols independentistes van ser clarament els protagonistes de la concentració i posterior marxa que es va fer a Calella en un to reivindicatiu i en un ambient força familiar, on justament no es va poder veure cap bandera republicana.